¿Y qué vas a ver con la cabeza robótica? Mencharme el mon. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Aixina de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. La Confederació Hidrogràfica del Xúquer pren mesures. L'Escola Oficial d'Idiomes de Gandia escenifica un enterrament per les retallades. La situació de sequera comença a ser preocupant en el camp, la qual cosa ha provocat que la Confederació Hidrogràfica del Xúquer prenga mesures. Este any hidrogràfic portem acumulats en els embassaments 164 mil·límetres d'aigua, el valor més baix de la sèrie històrica dels últims 33 anys. Ahir es reunien les comissions de desembassament, entre els quals van estar presents els regants del Serpis. En la nostra zona no són dels més afectats, però seguim en prealerta i encara que de moment no se'ns imposaran restriccions, des de la Confederació demanen que s'ajusten estrictament els consums i que es reduïsquen en la mesura que siga possible. És per això que recomanen utilitzar recursos subterranis, encara que siguin pous privats o depuradores. Encara així, el president de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer assegura que de moment hi ha aigua suficient. Malgrat això, des de la Confederació es comprometen amb els regants fins i tot a finançar pous de sequera si foren necessaris. La plaça Major de Gandia ha sigut avui testimoni d'un soterrament. Vestimentes negres, música fúnebre i un taüt negre amb lletres en blanc escrites. RIP EOI. Un grup de professorat de l'Escola Oficial d'Idiomes de Gandia ha representat avui el soterrament simbòlic contra les retallades anunciades pel Consell de cara al curs que ve. Una situació que a Gandia afecta sobretot a l'oferta d'espanyol per a estrangers. De 1.000 alumnes que varen iniciar el procés de matrícula, només s'han pogut matricular la meitat, l'altra meitat s'ha quedat fora. El que demanàvem era que dotaren de més professorat per a donar solució a este problema, a esta demanda social, perquè necessiten l'idioma per a integrar-se en la societat. I no només no ens donen el professorat que necessitem, sinó que ens retallen 5 grups de 15 que en tenim. També han acudit a la concentració representants sindicals i de l'Ajuntament de Gandia. No és la primera vegada que el professorat representa este soterrament simbòlic, ja que al llarg de la setmana també s'ha concentrat davant les portes de l'Escola Oficial d'Idiomes. Després de l'escenificació d'este matí a la plaça de l'Ajuntament s'ha llegit un manifest en contra de les retallades que Conselleria justifica com a optimització de recursos. Soc alumne d'alemany de molts anys en l'escola. Gràcies a l'alemany he tingut moltes oportunitats professionals. Tot i que és un idioma minoritari, facilita la inserció professional i el treball en l'estranger. Jo considero que els retalls no tenen sentit perquè això no és una despesa. Això és una inversió en futur. Des del passat 22 d'abril, el carrer Aigua Blanca de la platja d'Oliva està tallat al trànsit a causa d'un enfonsament en l'asfalt. Concretament, es tracta del tram comprès entre els carrers Comarca de la Marina i Font de la Xava. Segons ha informat la regidoria d'obres i serveis del consistori, el proper dilluns s'iniciaran les obres de reparació de l'asfalt i també del col·lector d'aigües pluvials i fecals que passa per davall d'este carrer. Tal com explica l'alcaldessa d'Oliva, Yolanda Pastor, els desperfectes en esta infraestructura van provocar l'enfonsament. Estem quasi a portes de l'estiu, obrirem part del camí perquè s'ha enfonsat una part d'ell, però canviarem tot el tema de tuberies, d'aigües pluvials i fecals, que ja fa molt de temps es tenien que haver canviat, perquè clar, si poses asfalt i vaig estar desfet, al final el camí s'enfonsa, que és el que ha passat. Es preveu que les obres duren unes 4 o 5 setmanes i compten amb un pressupost d'uns 44.470 euros que es cobrirà íntegrament l'Ajuntament.
Les càmeres de Telesafor estaran aquest cap de setmana a Piles, que celebra la festa de moros i cristians. Com a novetat, per primera vegada representaran una ambaixada demà dissabte al Parc de la Torre. La programació compta amb una varietat d'actes, entre els quals destaquen també la desfilada de gala el diumenge a les 19:30. La capitania d'enguany és dels contrabandistes del bàndol cristià, l'ambaixada del qual s'enfrontarà contra la capitania del 2023 i del bàndol moro, la comparsa Al Amasak. El cap de setmana dels moros i cristians inaugura les celebracions de maig a Piles, un mes que és també quan es commemoren les festes patronals del 21 al 25, sent la presentació el dissabte 18. Dilluns que ve, a partir de les 20:30, podran veure un programa especial sobre les festes de moros i cristians de Piles a Telesafor. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.